sembla que així no pujarà, eh? Jo em sembla que no. Mira, que el paratxoc del davant. Estàs tocant el paratxoc del davant, ja. Mira-ho, mira. Com que no sé on l'he mullat, perquè... Però al mig, a la matrícula, on collons s'hi tocat? Ara, la matrícula s'hi deia. Ara pa allà, ara pa allà.